sola, trista i avorrida. I quan jo dic, pobra la gent, vosaltres digueu, és el signe dels temps. Gràcies, María José. Un fort aplaudiment per a María José, per favor, que ha cantat. Ara anem a provar de més gent, va. Pobra la gent, és el signe dels temps. Va, una volta més. Pobra la gent, és el signe dels temps. Oh, no! Timeless cases y les montañas sobre el car, las tres pasen y no se paren el río del mar. Yo te pido que votes a Compromís porque queremos hacer una ciudad de Valencia que sea una ciudad donde podamos vivir todos los días y ser felices todos los días, no solamente los días que volem una alternativa, volem un camp que siga representatiu en la política, perquè volem que no se paralitzen els camps, hi ha molta terra manada. Jo també voto Compromís perquè m'agraden les polítiques en positiu, perquè m'agraden les plantes altes de les Corts aquests 4 anys i crec que mereixen continuar. Això sí, ara ens toca a nosaltres, vota Compromís. Porque han devuelto la identidad para la política, porque defiende la cultura, el cívico y la sociedad. Por eso votan. Yo voté Compromís perquè crec que és l'alternativa al bipartidisme i això és més fàcil per la comunitat, per el país valencià, perquè al final el bipartidisme el que porta és una major president. Vull que la meva xiqueta, que té 7 anys, va a un col·le públic, no estudie en el barracot que té. Per tot això, vull que Compromís estiga ahí, per fer una política en positiu. Porque tenemos un proyecto joven, dinámico, integrador, donde todo el mundo tiene cabida en este proyecto. Res, jo tenc Compromís perquè volem un canvi de política i perquè centra molt en la política dels joves, que volem a partir d'ara i que en el nostre cas València necessita una política de Compromís, de millors valors, sobretot centrada en la gent, perquè som gent conscients. Es el momento de cambiar, estamos ya hartos de derroches y de este tipo de política tan destructora del medio ambiente. Los verdes estamos en el Compromís, que pedimos el voto verde y nada, a votar verde, a votar Compromís. Suerte, fuerza. Hola, jo soc de Compromís per Guirià i vull que tots votem per Guirià perquè aposto per una sanitat de qualitat, perquè vull un hospital comarcal on les dones puguem anar a parir lliurement i decidir-ho. Jo soc Manu i estic en Compromís perquè tenen la força, la valentia i el trellat d'enfrontar-se a un sol partit que monopoliza tot el poder en la comunitat valenciana. Hola, soy Josep Pegrecci, estoy en Compromís porque tengo un compromiso per Valencia, por la ciudad amable, la ciudad en bici, la ciudad verde, la ciudad sostenible.